Hola manualistes, com esteu? Espero que bé. Aquest és un vídeo de compres a Temu i també hi ha un intercanvi amb una amiga manualista. I de pas poseu algun comentari, que és molt xulo llegir-los. Vinga, som-hi doncs. Anem al vídeo. Aquí tinc un paquet de Temu. N'he rebut uns quants, dic a veure si aquest ho publico, perquè els altres ho vaig gravar però no ho vaig publicar, vale? Per diferents motius. I llavors, doncs, bé, aquí ara obriré i a veure què surt. Seguim obrint. Vinga, som-hi. Una safata, val? Els preus no us els dic perquè estan a Temu. Els que ho escolteu us interessés alguna cosa, doncs m'ho poseu en comentaris o si em coneixeu més m'ho envieu per WhatsApp i us envio l'enllaç, val? Això és una safata que la vull fer servir per fer les meves, el tema del Jedi Plate casolà. O a part. Ai, aquest... No es veu bé? Sí, perquè es veu una mica. Aquest segell immens, això està en anglès, i això ho vull fer servir per acabat colorejat, sigui amb retoladors, sigui amb aquarel·les. Vinga, següent. Ai, vale, això. Aquí una cosa que ja obriré després. Vale, aquí uns raspallets de pèl dur, per les unitats i això, van tres. Mira, sí, això també, no me'n recordava, que bé. La caixa va una mica rebregada, a veure com està. Això és per quan la trucaladora treus els troquels i has de separar el troquel del paper. Amb això, doncs, es treu, es passa per damunt i surt els paperets petits. I aquí, en principi, vale, per aquí hi ha una punxeta que és per... A veure si després ho ensenyo. I l'altra banda... Ai, ara com se tanca, això. Ara s'ha quedat així. Bueno, ho investigaré, vale? I l'altra banda, que no sé... mira, ja està. L'altra banda no sé per què és això. Ja ho miraré. Val? Mira, com els bolis. Fas així. I no saps els bolis aquells de colors? Ho fas una mica així, baixa. Val? Bueno, a veure. M'imaginava d'una altra manera, Però bueno, està prou bé. Vinga. Bueno. Després. Ai, que petit. També m'ha dit... Sí, ja ho vaig demanar petit. De fet, ho vaig demanar petit perquè ho vull posar en un lloc i n'hi ha de caber. Això són uns sobrets i espero, perquè anava junt. Em sembla que anava junt. Espero que això són els... Ja em sortirà. Unes fulles magnètiques, sí. I en principi ha d'anar... Ai, no puc, un moment. Ja està. Això és per posar. Són làmines magnètiques, val? Una mica flinillis, però bueno, ja em sembla que ja m'estarà bé. Per posar-ho, a veure si cap. Creuem els dits. A veure si cap. Sí. I aquí per posar les làmines aquestes. Ai, les làmines. Els troquels aquests. Veus? Queden agafats i es pot guardar. N'hi van 10, em sembla. I així queda ordenadet. I no, veus, aquí ho tinc així i vull caber-ho aquí. Veus? Aquesta... I cap bé. Vist que... Vale, aquí tenim tot el tema dels troqueles. I això seria per complementar-ho. Perfecte, sembla que vagi bé, Guai. Guardo això i seguim. M'he agafat un altre
estèncil d'aquest amb mono. M'encanta, vale? Això és una altra cosa. Aquí, seguim amb el tema manualitats. Veritat, veus? Els més trucalets és que m'apassionen, de fulles. I aquests per fer etiquetetes petites, com a vegades es fan servir per posar noms, per decorar. I aquestes libèl·lules tan xules. I ara venim amb la part de... I això també ho hauré d'obrir, que no sé què és. La part de costura. Això són per guardar les tisores de punxa. Serveixen perquè no punxi. Ja en tinc, em vaig comprar una vegada en una botiga física i n'he agafat aquests dos. Són monos els colorets. Molt monos. Per les tisores aquelles que tenen punxa, perquè no foredin la roba. Llavors, això és un feltre que és per planxar. És així rígid, a vegades no cal, per no treure, he de fer cosetes petites de costura que s'han de planxar i per no treure tota la pots de planxar, doncs això ho poses allà i per planxar. Després, això és un misteri. Això és un monyo postís. Ja em vaig comprar a Temu una d'aquestes comandes que no he tret encara, que igual algun dia ho trec, com que això sempre està d'ofertes i tal, són preus bons, vull dir, no sé, dius, mira, és que és una oferta que dura 15 dies, com que aquests sempre estan en oferta, doncs això, igual algun dia ho vaig traient, quan em posi a editar-ho i tal, perquè ho he d'editar i gravar a vegades àudios en off. Això és un monyo postís per... Veus, té una pinça i és per la Fira Modernista. El que passa que és un color... Aquest color no l'he encertat. No hi havia més clar. I si no era molt clar. Li regalaré amb una amiga que també vol fer-se monyo, perquè no em coincideix el punt. Vaig agafar uns coleteros que em van anar superbé. A veure si... Igual us poso una foto entremig ara. Per com va quedar el monyo. Per la Fira Modernista. I ara obriré això. Ja sé què era, clar. Això és per la màquina de cosir. Clar, també és tema costura, això. Ai, que gran, penso que era més petit. Aquí les mides sempre van com van, això és per posar, no sé si té imant, a la màquina de cosir i m'he d'estudiar com va, perquè ara no me'n recordo per què era, però era molt atractiu. No sé per què era. Però aquí està, però pensava que era més petitó, ja d'allò. Vaig a mirar. No puc mirar, perquè ho tinc al mòbil i estic gravant amb el mòbil. Res, doncs, quan editi ho posaré escrit, perquè servia. Vinga, i això és tot, ja està. Aquesta compra la vaig fer. Clar, has de fer un mínim de 20 euros perquè et surti perquè surti l'enviament gratuït. M'ha arribat avui i a veure si puc penjar per un dia d'aquests. El dissabte, així sí puc, si tinc temps. Ja està, tot això. Coses per cosir, coses de manualitats, coses per vestir-se d'època, per tenir-ho així i guardar-ho una bosseta. Això és per lo mateix, per quan... per treure-ho. Això també coses per casa, i això també és cosa de costura, i bueno, i manualitats. Ja està. Vinga, per arrodonir el vídeo. Aquí tinc el lloc on vull posar un guardar i aquí tinc els truquets i aquí tinc això que he rebut avui. Això és d'una capsa una calaixera de xutxes. I una dels calaixos i tinc això. Ho buidaré. Tinc aquí, mira. Aquests són els d'avui. Els que vaig ensenyar l'altre dia o he ensenyat avui a l'última compra de Temu, juntament amb aquestes làmines així. I aquí tinc, mira, aquí tinc el que feia servir per comptes
comptes d'això, val? El punxó i era això. Tinc tots aquests, això són les plaques de la troqueladora, de la maquineta manual. Aquí tinc alguns papers trucalats, val? Ja, no sé què per fer, a veure si feia alguna cosa menys, però de moment ho guardo perquè és mono, és cocató. Veus, i aquí tinc això. Tots els que he anat demanant aquest temps. I ara serà per posar-los a les planxes. Això m'ho vaig comprar per tal de tallar les unions entre... Uai, va fatal. Va fatal, em costa molt i ho feia manual. Què hi farem? Però aquí està, aquí es queda. Val, doncs vinga, començaré a fer ja l'enganxada. Primer començaré per les d'avui. És que són divines. Val, i aprofitaré per ensenyar d'un intercanvi que vam fer amb una amiga que em va portar això, aquí uns altres truquets, els que aprofitaré per posar-los. A part, també, doncs, vaig triar algunes cosetes, això per fer un journal, que va molt bé. Això ja ho he estripat, Marta. Els altres trossos corren por ahí per aprofitar-lo per fer retalls, unes cintes que faig, perquè ja volia començar, però abans es va colar lo de la música. I llavors, doncs, tinc aquests per fer una altra pàgina d'art journal, val? I això per fer un journal, o per afegir-ho. Tot això tinc aquí dintre, juntament amb aquests truquets, que ara els truquets els posaré amb un altre, perquè m'agradaria fer una pàgina amb aquests materials. I ara els poso també. Bé, aquests com que encara no els he tret, i això és massa gros, això no hi capen a la bossa, conjuntament amb aquest, que tampoc hi cap a les bosses, aquests aniran aquí separats. Calla, que n'he trobat més, també d'aquests. Ai, passa que està molt enganxat, però aquest que està suelto el poso. Els que estan sueltos els poso. Aquests ja els desenganxaré i aniran allà dintre, també. I ja està. En principi no sé si entraran en el mateix vídeo o faré un altre. Ja ho veurem. Vinga, que vagi bé. Un petó a tots, fins al proper vídeo i gràcies per ser aquí. Ens veiem, adeu.